no serveix per res. Què hi fa aquí? Com es nota que avui és el ball del moliner? Sempre passen coses rares aquest dia. Aquesta porta és demoníaca segur. Veig aquí unes lletres xungues que fan por. No són lletres xungues, està escrit en català. Fica, un producte a la cuina molt utilitzat i que pots fer pa si amb aigua l'has lligat. Penseu respondre? Això és blat. Oh no, espera, és blat de moro. Que no, que és farina. Però què acaba de passar? Veig pampallugues i tot. Sembla una cosa de bruixes, jo crec que marxo. Ni de broma, queda't aquí que a la porta hi diuen més coses misterioses. Va, calleu. A les estufes n'està ben ple. I si n'hi ha massa, la cosa que no va bé. I què en penseu? És foc! No, és fum. Que no veieu que no és ni una cosa ni l'altra? No ens hem enlluernat. Jo crec que és cendra. Flipa, flipa, flipa. Ei, nois, en queda una. Segur que si la resolem les tres, passa alguna cosa. Què dius? Quina por! Jo aniria d'aquí. Segur que és una trampa del moliner. Cada any en cou una. Deixa't estar, que vull llegir l'última endevinalla de la porta aquesta del Doraemon. Cada dia està, remena que remenarà, i gràcies a la seva farina tenim pa. Vinga, respostes! Buah, que difícil. Això és pitjor que el Wordle del Jordi. Un segon! Tenim un moment d'inspiració! La resposta és... Què? És moliner! Això és la pobla. Ja, Xeri, ja. Xeri, crec que és la pobla. Crec que és la pobla, però està molt rara. No deia jo que no havíem de frau aquesta porta maleïda, no la faré. Espera, que hi ha una canalla aquí. Mira, passa, guaita, que hi ha uns nens, mira. Sí. Que no estan treballant aquests nens. Què ho fa que no treballen? Quin nen més guapo, nen, tu de quina casa ets? Em sones molt. Treballar els nens? Però què diu aquesta veia? Si fa segles que els nens no treballen aquí. Espera, però tu també em recordes a algú? Em recordes a la meva... Espera un moment. Ha dit segles? Però per quin any passem? Just acabem de començar el 2025. Ai, el 2025! No pot ser! No m'esperes, marxem! Corre, travessa la porta, corre! Cap al 1425. 1425? Venen del passat, 600 anys enrere. Hem fet màgia. Això vol dir que si la història no ha començat per elles, vol dir que tenim que anar al passat a ajudar-les, a caçar el moliner. Velles, no marxeu! No marxeu sense veure la dansa de la llegenda de la que us estem parlant. Ah, sempre aquells per la bonica dansa. Sí, podem veure una dansa, sí, podem.
Doncs sí que és maca, eh? M'ha semblat també que sonava bastant de la nostra època, no creus? Sí, tenia un ritme així, no? Semblava com de la nostra època, la veritat. Sí. Escolta, doncs, si sou canalla del futur, potser podríeu venir... És que tenim molts malalts a la nostra època. Potser teniu algun remei o podeu venir a ajudar-nos. Us agradaria poder venir amb nosaltres al passat? Aquestos no tenen ni idea que la gent estava malalta per culpa del moliner. Segur que les podem ajudar a que sàpiguen que era un home dolent. Hem d'anar al passat per ajudar-les. Mireu, el moliner, que encara hem passat pel pont! Què és? Què diu? Ostres! Ara sí que sí!